Hola a tots, soc en Ratafia DC i benvinguts a un nou vídeo. Primer de tot dir-vos que si no esteu subscrits, subscriu-vos al canal i activeu la campaneta per rebre les notificacions del canal. I segon, us vull demanar un petit favor i és que difongueu el canal a les vostres xarxes socials, ja sigui Twitter, Facebook o Instagram, perquè arriba més gent que li agradi la sèrie i vulgui veure vídeos en català. Recordeu, l'únic al món. I abans de res, m'agradaria felicitar una persona especial per mi, que avui fa anys aquest vídeo va per tu, sé que t'agradarà aquest tema, i per això l'he fet, així que feliços 22, espero que el gaudeixis i que passis un gran dia d'aniversari. Bé, avui porto la primera teoria del canal i toca parlar ni més ni menys que dels Miyano. Com bé sabeu, els pares de la Shiho i la Kemi van morir en un incendi en un dels laboratoris de l'organització mentre estaven desenvolupant una droga, el qual van anomenar Silver Bullet, la bala de plata. La mare de la Shiho, l'Helena, anomenada l'Àngel de l'Infern dins l'organització, va deixar un seguit de cintes a l'antiga casa que tenien i que la Kemi, la filla gran, hi va amagar per por que l'organització ho pogués trobar, on explicava a la Shiho què estava fent en els laboratoris de l'organització. Evidentment que creessin aquestes cintes i les amaguessin només pot voler dir una cosa, és que l'organització els estava pressionant molt i obligant forçosament a fer el que feien i evidentment els Miyano no estaven d'acord en el que havien de fer i com ho havien de fer. D'aquesta manera es van assegurar que la seva filla sabés la veritat sobre la droga que li farien recrear i l'organització perquè sabien que tard o d'hora els acabarien matant. Però què és la Silver Bullet? Si analitzem la paraula, com he dit abans, significa bala de plata i em direu, i què? Doncs és més important del que sembla aquest nom, perquè una bala de plata, en literatura, mata els llops, tot i que també es pot aplicar a vampirs, ja que són sensibles a la plata. És a dir, la bala de plata serveix per eliminar un monstre, per dir-ho d'alguna manera, com un home llop o un vampir. Per tant, si fem l'analogia a una droga, és a dir, un medicament, aquest medicament seria la bala de plata per a una certa malaltia. Aquí podríem especular quina malaltia podia ser, tot i que no té per què ser una malaltia, sinó alguna altra cosa relacionada. De fet, els companys de feina dels Miyano deien que era una fita increïble, per tant devia ser una cosa molt important. La teoria més estesa és que podia tractar-se d'una droga contra l'envelliment, d'aquí a que anomenessin científic boig a la Tsushi Miyano, tot i que també podria ser que estigui relacionat amb el càncer. Però bé, no és el que toca discutir en aquest vídeo. El cas és que probablement els Miyano van veure que l'organització no tenia gaire bones intencions amb el que feien i van començar a veure que no eren de fiar i per tant van començar a rebel·lar-se contra ells, cosa que va fer que els vigilessin més perquè no sabien quines intencions tenien els Miyano i no els podien deixar escapar si desertessin. Per tant, com que es veien perseguits per l'organització, cada vegada més van decidir fer aquestes cintes perquè arribessin a les seves filles en un futur i sabessin la veritat perquè ben aviat sabien que l'organització acabaria amb ells. L'organització va acabar cansant-se de que els Miyano rebel·lessin i que els acabessin traint, així que van calar foc al laboratori on eren treballant i que així acabessin cremats pel foc com si fos un accident, que de fet és el que li van dir a la Shiho, que havia estat un desafortunat accident, però en realitat va ser un assassinat. Però no li podien dir la veritat perquè si ho feien ella no voldria treballar per a ells. Existeix la possibilitat que un dels dos sigui viu, especialment l'Helena, perquè la seva germana Mary és de l'MI6 i sabia alguna cosa sobre el grup que era Suma i per tant podien haver fet un pla per rescatar-la i que a dia d'avui sigui viva en algun lloc. La teoria més probable és que sigui la Rumi Wakasa, tot i que no acabaria d'encaixar del tot. De totes formes, seria estrany que un dels seus pares o els dos fossin vius perquè el Dr. Wakasa ara és com el seu pare i sembla que això ha portat la trama per aquí, així que si l'Helena fos viva i acabés participant d'alguna forma a la trama, acabaria morint finalment. Però vaja, no crec que estigui viva. En fi, això és tot per part meva, espero que la teoria us hagi agradat. M'agradaria que en comentaris em diguéssiu què us ha semblat i què en penseu de tot plegat. I si us ha agradat el vídeo, doncs doneu-li un bon m'agrada i sobretot subscriviu-vos per a més vídeos i activeu la campaneta. Sense més a dir, espero que passeu un bon dia, salut i ratafia per tothom. Fins aviat.